Què tal? Bona nit, benvinguts als informatius ESAP. En la jornada d'avui anem a tractar notícies sobre política, societat, obres públiques, cultura i esports. Avui és dijous, és 24 d'octubre i comencem amb les següents notícies. Després de molts tràmits i obstacles legals, les restes de Francisco Franco han eixit avui de la Basílica del Valle de los Caídos uns minuts abans de la una de la vesprada per tal de ser traslladats al cementeri de Mingo Rubio. Centenars d'alcoians han pogut donar l'última adeu a Camilo VI, el seu veí més conegut a nivell mundial. Ha sigut amb una capella ardenta a l'Ajuntament de la localitat que va veure néixer a l'artista. La localitat de Mascarell celebrarà durant el cap de setmana del 15 al 17 de novembre la seva 13a Fira Medieval amb més de 90 espectacles. Els actes que s'esperen amb més emocions són els seqüestres i el Gran Torneig de Cavallers. Canals ha acollit la presentació del vídeo promocional del Gran Premi de la Comunitat Valenciana, que enguany està dedicat a l'afició. Comencem aquest informatiu contant-vos la que sense cap dubte ha sigut la notícia de la jornada. Les restes de Francisco Franco han eixit de la Basílica del Valle de los Caídos per a ser traslladades fins al cementeri de Mingo Rubio. Son imágenes de la salida de los restos de Francisco Franco del Valle de los Caídos. El dictador ha sido exhumado casi 44 años después de su muerte, en medio de fuertes medidas de seguridad y una amplia expectación mediática. Medio millar de periodistas de todo el mundo se han acreditado para seguir de cerca el dispositivo al que solo ha tenido acceso un reducido número de personas, además de los 22 familiares entre nietos y bisnietos. Entre ellos, los operarios estrictamente necesarios para extraer la losa de 1,5 toneladas de peso de la tumba, un forense, la ministra de Justicia Dolores Delgado y autoridades del Gobierno en calidad de testigos. Francis Franco, el mayor de los nietos del dictador, ha asistido con una bandera preconstitucional. La exhumación ha durado casi 2 horas, tras lo cual el féretro ha sido trasladado a hombros por familiares hasta un coche fúnebre en la explanada de la Basílica. Hasta el Valle de los Caídos también se han acercado nostálgicos y curiosos. A dar testimonio de mi lealtad. De nuestros corazones no lo van a quitar nunca. Bueno, con ver el helicóptero que salga me voy a quedar conforme. Sí, me parece bastante bien. Tenía que haber sido antes. Desde la explanada del Valle, el ataúd, el mismo con el que fue enterrado Franco en 1975, ha sido trasladado a un helicóptero de las Fuerzas Armadas, donde la falta de espacio ha dificultado las operaciones. A bordo han viajado, entre otros, la ministra de Justicia, el abogado de la familia Franco y el nieto mayor del dictador. El resto de la comitiva se ha trasladado por carretera. En su camino se han topado con una concentración no autorizada de simpatizantes del dictador, en la que ha participado Antonio Tejero, uno de los líderes del fallido golpe de Estado de 1981. Ya en el cementerio de Mingo Rubio, en El Pardo, los restos han sido reinhumados en el panteón, en el que está enterrada su viuda Carmen Polo. A petición de su familia, se ha celebrado una misa privada, oficiada por el prior del Valle de los Caídos y el hijo sacerdote de Tejero. El Gobierno busca cerrar así un capítulo de la historia de España y corregir lo que considera una anomalía democrática, que un dictador tenga una tumba de Estado donde ha permanecido desde su fallecimiento en 1975. Tenía que haberlo visto hace 40 años ya. No tenía ni que estar allí. Yo creo que ya era hora, que me alegro mucho. Ahí no tiene por qué estar. Me parece fatal que a estas alturas podamos gastar dinero en algo tan absurdo, ¿no? En un cementerio normal y corriente como cualquier otra persona, porque un dictador... Bueno, no quiero extenderme más porque no vale la pena, va, déjalo estar. No, ahí no, desde luego, y es que yo no, lo del Valle de los Caídos me da hasta miedo. No vale la pena ni hablar de ese tipo, es que no me interesa para nada lo que hagan con él, como si lo quieren tirar a la uva. Continuem a la província d'Alacant, on avui centenars d'alcoians han pogut donar l'última adeu a Camilo VI, el seu veí més internacional. Ha sigut a una capella ardent instal·lada a l'Ajuntament de la localitat que el va veure néixer. El passat 8 de setembre, el món de la cançó deia adeu a una de les seues figures espanyoles més insignes durant les darreres dècades.
Moria aquell dia a Madrid Camilo VI, un dels artistes més prolífics en quant a producció i composició musical, amb més de 40 discs, 54 números 1 i més de 180 milions de còpies venudes. Llavors, la seu de l'SGAE a Madrid acollia a persones de tota índole i a un bon grapat d'artistes, amics del cantant, en un esdeveniment que TVA va seguir en directe des de la capital. Ara, les cendres de Camilo VI han arribat a Alcoi per a rebre el darrer homenatge de la ciutat que el va veure néixer. La família del cantant, fent cas de les darreres voluntats de l'artista, ha permès que el poble d'Alcoi i els seus voltants puga acomiadar-se de la figura més internacional nascuda a la població. Centenars de persones han passat durant tot el dia per la capella ardent instal·lada al Saló de Plenaris del Consistori Alcoià i han signat en el llibre d'honor. I tot davant d'una inusitada atenció mediàtica que ha portat a vora 50 mitjans de comunicació, alguns d'ells sud-americans, a estar presents a la ciutat dels Ponts. Ha sido un proceso, como dices, mejor lo estoy asimilando. Supongo que durará años esto para mí, pero estoy contento de ver que todo está saliendo bien y que todo... que él realmente va a recibir lo que él se ha merecido por la vida que ha dado. Agradecer a todo el mundo, realmente, yo creo que mi padre estaría también impresionado con todo el cariño que ha recibido a lo largo de los años, de la gente alcoyana, de España y del mundo entero. Impresionante, musical, artístico, personal y en mi caso paternal. Y será recordado sin duda por muchos años. El cantant fou profeta a la seva terra, que el va reconèixer com a fill predilecte d'Alcoi i li va entregar la medalla d'or de la ciutat al 2016. L'Alameda, renomenada amb el nom de l'artista, és altre homenatge per a la posteritat de la capital de l'Alcoià, Camilo VI. A més, per voluntat expressa de l'artista, les seues restes reposaran en el cementeri d'Alcoi, on s'estudiarà la creació d'un panteó per part de la família. La ciutat també albergarà el futur museu de Camilo VI, on es podran admirar elements que han format part de la vida del cantant o els seus discs, en els que es preveu que siga un potent atractiu turístic per a la ciutat. Molt emocionant el dia d'avui, primer perquè per fi tenim l'oportunitat, tots els alcoyans i alcoyanes, d'acomiadar-nos de Camilo, de tindre-lo entre nosaltres, i també per veure la quantitat de gent que s'ha desplaçat. A més, no només milers d'alcoyans i alcoyanes, sinó la gent de fora, que ha vingut de tota Espanya, de fora d'Espanya, per a compartir aquest moment amb nosaltres. Inventariar, col·laborant amb la família, que estan també volcats en que aquest museu sigui un museu potent, un museu amb capacitat d'atraure gent de tot el món per a conèixer la vida i la trajectòria artística de Camilo. Per tant, d'ací a final d'any anem a fer aquest inventari, anem a saber el contingut que tindrà aquest museu, després encarregarem aquest projecte museístic que fa falta, perquè no pot ser una mera exposició dels elements de Camilo, sinó ha de ser un museu potent i ens agradaria, no?, que en 2021 no fos una realitat. Alcoi restarà des d'ara per a sempre com la ciutat on reposen les restes d'un dels màxims exponents de la música espanyola arreu del món, el cantant Camilo VI. També Alacant ha tingut lloc un diàleg entre els alcaldes d'Elx i Alacant, Carlos González i Luis Barcala, per tal de posar en comú idees, iniciatives i tractar els temes que afecten a les dues localitats. Hoy ha sido día de diálogo, y no poco. El alcalde de Elx y el de Alicante han hablado de las cosas que unen a ambos municipios, dejando de lado las rivalidades y los complejos que han arrastrado a lo largo de la historia. Es hora ya de dejar, como bien han dicho los dos alcaldes, todos esos complejos de rivalidades entre dos ciudades, porque lo que tenemos que buscar, el objetivo final, tiene que ser esa prosperidad para los ciudadanos, ya sean de Alicante como de Elche, como de Elche como de Alicante. Unión simbólica en una jornada donde se ha propuesto crear una comisión mixta para atajar asuntos que conciernen a ambas localidades. Juntos, frente a la Generalitat, frente a la Administración del Estado, somos infinitamente más fuertes que por separado. Y a día de hoy, con unos presupuestos que sistemáticamente la Generalitat está castigando, la provincia en general, pero a ambos municipios en particular, pues tendremos que reivindicar en Valencia. Y de la misma forma, cuando si hay presupuestos alguna vez a nivel de Estado,
pues tendrán que recoger también las inversiones que necesitamos. La conexión del aeropuerto por ferrocarril, la unión de la vía Parque, IFA o el AVE que conecta a la comunidad, entre los proyectos que repercuten tanto a Elche como a Alicante y que pasan por un trabajo sobre tres ejes. Autonomía, diálogo, cooperación y competencia son los ejes en torno a los que tiene que girar nuestra relación y a partir de ahí trabajar juntos para cuestiones muy concretas, para mejorar nuestras infraestructuras, para garantizar el trasvase Tajo Segura, para luchar juntos contra el cambio climático y también para algo tan importante como yo decía, como que para que las relaciones y la inversión sea equilibrada en ambos municipios. El mensaje más claro y que se ha reiterado hoy en multitud de ocasiones, ir de la mano. Tenemos los medios, tenemos las oportunidades para poder hacerlos, porque los dos territorios cuentan con espacios, con estructura y hay que mejorar las infraestructuras, es algo que se ha repetido de continuo en este foro, y para poder hacerlo y por lo tanto debemos ir de la mano para que ese futuro a nivel laboral y empresarial de las dos ciudades pues sea una realidad. Una ayuda mutua que resume el dicho popular de la unión hace la fuerza. Fijarnos en qué es lo que queremos conseguir e irnos juntos. ¿Qué problema hay si el alcalde de Elche me pide, oye, ayúdame a conseguir esta infraestructura para Elche, si a la recíproca él a mí me ayuda a conseguir cosas para Alicante? Pues no hay ningún problema, todo lo contrario. Y desde la Diputación, estas jornadas de diálogo y que aunan las fuerzas de la segunda y tercera ciudad de la Comunidad Valenciana se ven como algo positivo. Siendo un equipo común que tiene esa capacidad para realmente, desde el plano institucional, desde el plano político, lanzar lo que ya es una realidad en el plano social y en el plano empresarial. Las empresas de Alicante y Elche, unos viven en un sitio y otros trabajan en el otro, y al revés, ocurre todos los días. Y por tanto tenemos que estar a la altura de esa funcionalidad entre Alicante y Elche, que sí que es una realidad en estos momentos y que nosotros tenemos que promocionar hacia el futuro. Deberes pendientes que pasan por la creación de la comisión mixta y la creación de un foro de alcaldes donde estén presentes otros municipios para trabajar de manera conjunta. Continuem a la província de Castelló i més concretament a la comarca dels Ports, perquè ahir va tenir lloc a Morella el ple extraordinari d'octubre en el que es va aprovar el reajustament de les anualitats del pla edificant. Els acords es prenien en el ple extraordinari celebrat aquest dimecres a Morella, on també es va realitzar el sorteig dels membres de les meses electorals de les eleccions generals del pròxim 10 de novembre. Entre altres, un dels punts a l'ordre del dia va ser la millora de les instal·lacions del Col·legi Verge de Vallivana a través del pla edificant. D'aquesta manera, i ja que ens trobem en l'últim trimestre de l'any i a la vista de l'execució real de les actuacions vinculades al pla edificant a la ciutat de Morella, respecte de les quals només poden dur-se a terme els treballs vinculats a la redacció del projecte abans del 31 de desembre de 2019, és necessari sol·licitar la modificació de la quantitat assignada a cadascun dels exercicis, a l'objecte que els imports no executats l'any 2019 es puguen executar durant altres exercicis. Des de l'oposició hi van mostrar discrepàncies amb la implicació del consistori amb aquest projecte, ja que el pla edificant porta molts anys sobre la taula i els resultats no han arribat. Crec que aquest punt és una constatació d'un fracàs. El pla edificant se posa en marxa supostament per agilitzar la tramitació, que se puguen portar a terme en menys temps, que estigui quan antes les infraestructures educatives. La realitat és que respecte al Col·legi Mare de Déu de Vallivana, crec recordar que l'anualitat del 2018 era algo així com 1 milió d'euros, la del 2019 eren 566.000 euros i progressivament. Segons hem escoltat avui, l'any 2018 se van gastar 3.000 euros, recordo d'un milió i pico que se contemplava, i l'any 2019, l'actual, no arriba ni a l'1%. Així, amb 9 vots a favor i una abstenció, es reajustaran les anualitats del pla edificant per tal de no perdre part de l'1,7 milions d'euros previstos per a les obres del centre educatiu. D'altra banda, dins de l'àrea de desenvolupament econòmic i ocupació, s'aprovava per unanimitat la desafecció del Monte de Vallivana. És un tema que portem
des de fa uns mesos és degut a l'afecció de les obres de la Nacional 232, la necessitat de regularitzar correctament el registre del Monte de Vallivana i tal com ens havien traslladat els informes de caràcter tant tècnic de la Conselleria de Medi Ambient com de caràcter jurídic, doncs calia fer unes correccions que són les que avui portem al plenari per a continuar en esta tramitació i quan abans doncs, tindré, com dic, regularitzat i per tant doncs, assegurar el que són les indemnitzacions per part del Ministeri de Foment doncs, degut a aquestes obres de la Nacional 232. En la sessió plenària es donava compte també dels festius per a l'any 2020, entre d'altres la substitució del 26 de desembre pel 7 del mateix mes. La dinomania Trail de la comarca dels Ports arriba a la seva 8a edició que tindrà lloc el proper dia 1 de novembre. Enguany inclourà una quarta prova que consistirà en una pujada vertical. La dinomania Trail és una competició que atrau entre 200 i 250 corredors a la comarca cada any. La resposta dels esportistes de la zona és molt positiva, tot i que la prova també genera molt de ressò en comunitats veïnes com Catalunya. Va començar com a marxa a peu, però a poc ha anat creixent fins a aglutinar un total de 4 disciplines. Enguany arriba a la seva 8a edició i com a novetat inclourà una quarta prova, la pujada vertical amb un quilòmetre de desnivell i 200 en positiu, que se celebrarà l'1 de novembre. Aquesta prova és tot un exemple de les possibilitats tant esportives com turístiques que ofereix la comarca dels Ports. Així, Cinc Torres gaudirà un any més de la dinomania trail organitzada pel club esportiu La Roca Parda, qui porta ja diversos mesos de preparació. Sempre té que hi haurà alguns per davant que ens tirem més al ruedo i anar preparant, i la veritat que pues, portes 3 o 4 mesos anteriors una mica més de jaleo, però la veritat que la marxa es comença esta setmana, els últims 15 dies pues, es començava a acabar de marcar coses, preparar el pavelló i anar deixant tot el món que estigui tot ben organitzat. El municipi de Vinaròs es prepara per a les festivitats de Tots Sants i Halloween i ho fa amb la presentació de la programació d'Ànimes 2019 que tindrà lloc del 29 al 31 d'octubre. És una programació amb aproximadament més de 10 actes. Recordem aquestes animacions juvenils que tenim pel carrer a càrrec de les acadèmies de ball, dels grups de ball de locura, de Gensana i d'un grup nou que en aquest cas és Move of Soul, que també aquest any ha volgut participar directament en l'animació comercial pels carrers de la nostra ciutat, també l'animació de la Castanyada que per exemple farà com tots els anys el gimnàs Gensana al propi mercat municipal de Vinaròs, o aquests passeig històrics guiats que a través d'Amics de Vinaròs i a càrrec d'Helena Romana, que agraïm públicament doncs, com sempre la seva deferència en aquest tipus d'iniciatives culturals. Primer que tot, doncs, el passeig històric guiat del dia dimarts 29, per exemple, els espais funeraris a la nostra ciutat a partir de les 8:30, i l'altra iniciativa cultural, que com bé dèiem, a càrrec d'Helena Román, el dimecres dia 30, a partir també de les 8:30, i aquest passeig històric guiat anomenat el cementeri de Vinaròs a la llum de les espelmes. Recordem que aquesta segona visita guiada, o passeig històric guiat, és limitat, té 50 places limitades i que la gent pot anar a la planta baixa de l'Ajuntament de Vinaròs i apuntar-se en una llista per a reservar plaça. La localitat de Mascarell celebrarà durant el cap de setmana del 15 al 17 de novembre la 13a edició de la Fira Medieval amb més de 90 espectacles. Els esdeveniments més esperats seran els seqüestres i el Gran Torneig de Cavallers. Mascarell presenta la seua 13a Fira Medieval, que es durà a terme el cap de setmana del 15 al 17 de novembre. El regidor de Mascarell, Guillermo Latorre, ha explicat que enguany la nova pavimentació donarà un aspecte més medieval que en edicions passades i que s'han integrat més de 90 espectacles. A totes, veïns de Nules i Mascarell, avui estem així reunits perquè anem a presentar la 13a edició de la Fira Medieval de Mascarell, una fira que tindrà moltes novetats i que esperem que gaudiu tots i totes. El proper 15, 16 i 17 de novembre començarà el 15, que és divendres, acabarà el diumenge 17, i sí que m'agradaria que, bé, la fira finalment se fa,
havíem dit, la gent dia que no se faria, que si les obres no estan acabades i demés, pues la fira se farà, no hi ha cap problema, tindrem nova pavimentació en Mascarell, tindrem un ambient acord al que anem a celebrar en la fira de Mascarell i vos convidem a que sigueu partícips d'aquest gran aconteciment que tindrà lloc en el nostre poble. Ara parlarà el nostre company Vicente, que són els que han organitzat l'empresa Cultisme, organitzarà per quarta vegada la fira. En l'afany de millorar, s'han variat totes les companyies que participen en la fira, animant els carrers amb músics, monitors o racons infantils. L'objectiu és traslladar els visitants a l'edat mitjana del segle XIII. Continuem a la ciutat de València, que compta amb un gran ecosistema startup i que cada any atrau a més emprenedors de tot el món que trien la ciutat per a desenvolupar els seus projectes. Yo tengo un restaurante de comida rápida, sana y sostenible y había mucha competencia en Barcelona. Entonces, pues, buscaba un sitio así para intentar implementar mi idea. Antoni és un dels emprenedors de fora d'Espanya que ha escollit València per iniciar el seu negoci. Però no és l'únic. Una empresa de missatgeria sostenible en bicicleta també ha apostat per la ciutat. Las características de la ciudad, con su número de empresas, su volumen de negocio y sus características meteorológicas y orográficas, pues hacen ideal que embarquemos en esta nueva ciudad como Valencia. Per ambdós, una raó va ser clau per a vindre a València, el recolzament institucional. He visto que había mucho organismo aquí en València para ayudarte a la gente como yo, que no sabe, bueno, que no sabe nada de València y también del emprendimiento. Nos ha llamado poderosamente la atención el poder estar aquí en un sitio como la Marina de Empresas o la propia ciudad que está volcándose con emprendedores. Marina de Empresas, amb Lanzadera al capdavant i els programes d'ocupació i emprenedoria impulsats per l'Ajuntament de València són els responsables d'esta atracció de talent. València realmente es un foco en el que hay muchísimo emprendedor y yo creo que hay que darle muchísima visibilidad al ecosistema emprendedor en Valencia. El ecosistema startup en la ciudad de Valencia es uno de los más potentes de este país. Hay grandes posibilidades, hay gran talento en esta ciudad. Tots els emprendedors veuen en València un nou nucli d'emprenediment a nivell nacional. Está viniendo mucha gente de todas las provincias aquí a emprender porque hay un ambiente muy, muy colaborativo y eso realmente ayuda a emprendedores a que puedan iniciar su proyecto. Está muy bien conectada, tanto por aeropuerto, luego muy cerca a Madrid, Barcelona y otras ciudades europeas, París, Londres. Entonces, pues bueno, es un sitio ideal, el buen tiempo ayuda sin duda y que la gente está apostando. Raons per convertir en un futur València en un nou Silicon Valley a nivell europeu. El 29 de juny es va desplomar al Palau de la Música de València el sostre de la Sala Rodrigo damunt el pati de butaques de la Sala Iturbi, la més gran de l'auditori, un fet que va obligar a tancar aquesta sala i a realitzar obres. El 29 de juny saltava la notícia. Es desplomava part del sostre de la Sala Rodrigo damunt del pati de butaques degut al deteriorament de l'estructura per l'humitat dels conductes de l'aire condicionat. Es tancava la sala i s'estenia la prohibició d'ús de les instal·lacions a la Sala Iturbi, la més gran de l'auditori. L'única solució, fer obres. Tenemos que levantar todo el patio de butaques y hacer toda la instalación de la salida del aire acondicionado por bajo. Y entonces, todo lo que son las conchas acústicas de los techos de las dos salas, pues los tenemos que evidentemente cambiar todos porque bueno, las maderas son ya, tienen 30, 32 años y pensamos que bueno, es el momento de hacer una reestructuración de las dos salas. En juliol i amb les dues principals sales tancades, començava el treball per a reubicar els espectacles en cartell per a després de l'estiu. El Palau no s'ha cerrat, s'han cerrat dues sales, però el Palau sigue funcionando. La orquesta sigue ensayando también en la Sala García Navarro. La temporada s'ha iniciat amb espectacles fora del Palau, però sense el seu tancament. Un 70% de l'abono se va a realizar en els diferents espais, sobretot principalment en el Palau de les Arts, también una parte en el teatro principal y luego tenemos ciclos como es el jazz, el pop, el rock, el ciclo de merchants en diferentes espacios como el teatro o el musical, la Rambleta y la Mutant. El pròxim pas és acometre la millora de l'espai, unes obres que encara no estan licitades però que confien des del Palau poder tindre finalitzades per a la pròxima temporada cultural. A partir d'ara, si no veuen la televisió, hauran d'avisar a la seva comunitat de veïns
per adaptar la seva antena a la nova TDT, un fet que no tindrà cap cost per als ciutadans, ja que el govern central ha destinat un fons per a aquesta tasca. Ah, pues no lo sabía, ni lo he oído tampoco en la tele. No. Me enteré por un aviso que en uno que lo iban a cambiar a partir del 20 y tantos de este mes. Sí que lo sé, y veremos a ver qué van a hacer ahora, ¿va a gastar más dinero? No hi ha cap cost per al ciutadà. Les comunitats de veïns hauran d'adaptar les seues antenes a través de les subvencions previstes pel Ministeri. El govern central ha consignat 145 milions d'euros per a este fi. Un trabajo para las empresas del sector que tendrán que intervenir en las comunidades, bien cambiando módulos para ponerlos adecuados a lo que es la frecuencia nueva de los canales, o bien aquellas que tengan unas centrales que son programables, pues programárselas de nuevo para eso. Para el usuario final no va a haber ningún problema en cuanto al tema económico, ya que tiene subvención del Ministerio de Industria. Y en cuanto a la parte técnica, una vez adaptada la antena, lo único que tendrán que hacer es resintonizar los televisores. Després de l'adaptació de l'antena comunitària, seran els usuaris els que hauran de resintonizar les seues televisions. Pues no lo sé, no he probado. Hombre, imagino que lo puedes hacer automático, le das al mando y buscas en la cadena y se hace automáticamente. Que van a arreglar eso, que vengan y los arreglen ellos. No sé, porque estos televisores nuevos son muy complicados y vienen, te los instalan, te ponen y luego cuando tienes que cambiar algo te cuesta un montón. Pues no, pero me lo hacen mis hijos. Amb o sense ajuda, recorden que a partir d'ara, si no veuen la televisió, hauran de comunicar-ho a les seues comunitats de veïns per a que adapten l'antena a la nova TDT. Parlem d'esports perquè Canal s'ha acollit la presentació del vídeo promocional del Gran Premi Comunitat Valenciana que enguany està dedicat a l'afició. Canal Ciutat Natal de Ricardo Tormo ha acollit per tercer any consecutiu la presentació del vídeo promocional del Gran Premi Motul de la Comunitat Valenciana, que el circuit Ricardo Tormo acollirà del 15 al 17 de novembre i que enguany es centra en l'afició. L'acte celebrat al Centre Cultural Calixte III amb l'assistència, entre altres, del director general d'Esport, Josep Miquel Moya, el director general del circuit, Gonzalo Gobert, l'alcaldessa de Canals, Mai Castells, i l'últim valencià campió del món, Nico Terol, va comptar amb una molt bona acollida de públic. Para nosotros es un tema, primero empezó siendo un tema sentimental, ¿no? Venir a Canals a presentar el vídeo de promoción del Gran Premio, porque al final yo creo que se lo debemos y era algo que le debíamos a Canals por ser el lugar de nacimiento de Ricardo, ¿no? Pero luego se ha convertido en una tradición chulísima. Fíjate, este teatro Calixto III es fantástico, el acto de hoy ha estado muy bien, lleno de público, y qué más podemos pedir, la verdad. Al vídeo el circuit es constitueix en la Casa de les Motos, que dona cabuda a distints tipus de motorista, representats pel youtuber Wilbur. En concret, el Novell, l'Overlander i el Willy Wonka són els tres personatges sobre els que versen les cinc històries que composen la campanya, que començarà a ser distribuïda des de la pàgina oficial de YouTube i les xarxes socials del circuit Ricardo Tormo a partir del proper dilluns. M'han encisat perquè sóc una gran fan de Muchacha Danui, de Joaquín Reyes, i l'he vist molt reflectit al personatge amb aquest programa. M'ha encantat. És un vídeo molt fresc, on també li se dona el paper protagonista a la ficció, que crec que és també molt interessant, i és això, és molt divertit, és molt, molt, molt fresquet. El vídeo va començar a gestar-se l'any passat quan el públic va donar un exemple d'afició sense límit i de passió pel seu esport favorit, tal i com de segur ocorrerà enguany en un gran premi que compta amb molts al·licients, amb pilots valencians competint en totes les categories, també en la nova de MotoE. MotoE és un campionat nou, Copa del Món de motos elèctriques, on hi ha molts campers del món, pilots de molt alt nivell, i és una categoria que és el futur, encara queda molt, però és una categoria nova que està inclòs dins del Mundial i on estic jo ara corrent. La vesprada va començar amb una visita al Museu Permanent Ricardo Tormo, ubicat al pavelló municipal de Canals. Vienda de Chueca, Gran Premio Motul de la Comunitat Valenciana, 15, 16 y 17 de novembre, circuit Ricardo Tormo. Bienvenidos a la Casa de las Motos. I aquestes han sigut les notícies de la jornada d'avui. Ens despedim per avui, però tornem demà a la mateixa hora per oferir més informació de la Comunitat Valenciana. Que passeu una bona nit.